dia sigui net i clar, que cap ocell trenqui l'harmonia del seu cant, que tingueu sort i que trobis el que et va mancar en mi. Si el temps et bull, que el sol faci el dia molt més llarg, i així robant temps al temps d'un rellotge aturat, que tinguem sort i que trobem tot el que ens va mancar ahir. I així prenc tot el fruit que et pugui donar, el camí que a poc escrius per demà. Cada mà m'encara el fruit de cada pas, per això malgrat la boira cal caminar. Si vens amb mi, no demanis un camí planer, ni estels d'argent, ni un demà ple de promeses sols. Un poc de sort i que la vida ens doni un camí ben llarg. I així prenc tot el fruit que et pugui donar, el camí que a poc escrius per demà. Cada mà m'encara el fruit de cada pas, per això malgrat la boira cal caminar. Per això malgrat la boira cal caminar. Hola a tots i totes, gràcies per ser-hi. Avui, 27 de novembre, dia de l'aniversari del Pere, i en aquesta placeta, la seva placeta, la placeta de l'Església, església de la que estava fortament vinculat, motor de la seva vida i compromís. Ha estat la voluntat de les 17 entitats que avui participem en aquest acte, el suport de l'Ajuntament i el recolzament de la família, de l'Araceli, del Francesc, de la Mercè, del Pere, el que l'ha fet possible. I és que el Pere era estimat per tothom i estimava tot el que feia. I nosaltres només podem dir-li que gràcies. La paraula que avui tenim a l'escenari i que anirem repetint durant tot l'acte. Un gràcies dit com ell feia, sempre en positiu i amb un somriure. I també segur que ens hagués dit que hem d'agafar embranzida per seguir endavant, que no defallim en el compromís social per ajudar a tothom que ho necessiti, que no defallim en el compromís cultural per fer de la cultura i de les arts escèniques que ell tant estimava una eina de creixement personal i social. I tampoc que no defallim en el compromís nacional perquè ens mereixem la llibertat que ara ens és retallada. Pere, et trobem a faltar, però aquí estem. Rosa, Olga, comencem. Gràcies. Què hi fem aquí dalt? Ostres, Rosa, doncs mira, el Pere, quan no sabia amb qui comptaves, ens trucava sempre a nosaltres. I ara aquesta colla, doncs veig que també. Doncs ja hi veus. Doncs apa, som-hi. Pel Pere, el que sigui. Ja els heu sentit en la introducció de l'acte i no necessiten gaire presentació. Només per si algú encara no els ha reconegut, us tornem a deixar ara amb una altra actuació dels Fills del Pere,
que ens interpretaran el tema Arrels. Ens faran una breu explicació del per què han triat aquesta cançó. Doncs hem triat aquesta cançó perquè el pare ha plantat moltes arrels, tant a la família com aquí al poble, i ens sembla que és una cançó que molta gent també li és important per ella d'aquí i que ens agradaria que cantéssiu amb nosaltres aquesta cançó. Gràcies. Cal que deixi la meva casa i prengui el bastó. Cal que amb una esperança trenqui la tristor. Faré una cabana de pedra i de fang on la terra em doni el meu guany. Clavaré les meves arrels creixent de cara al cel. Donaré fruit abundós i l'hivern em despullarà. De neu els cobrirà, neu que es fondrà a poc a poc. Després de la lluita intensa vindrà el repòs. Deixaré la terra abonada pel meu esforç. Els fills que em segueixin potser marxaran, però vagin on vagin constants. Clavaran les seves arrels creixent de cara al cel. Donaran fruit abundós i l'hivern els despullarà. De neu els cobrirà, neu que es fondrà a poc a poc. Cal que deixi la meva casa i prengui el bastó. Cal que amb una esperança trenqui la tristor. Quan us heu assegut a les cadires, us han donat un díptic juntament amb un punt de llibre de record d'aquest acte. Si encara hi ha alguna persona que no el té, que ho faci saber a l'organització. En el díptic hi trobareu les lletres de les cançons que s'estan interpretant aquesta tarda. I recomanem que no l'extravieu perquè el necessitareu durant i al final d'aquest acte. Demanem ara que pugi a l'escenari l'Assumpta Clopes com a representant de les entitats socials en les quals estava involucrat el Pere. I que ens llegirà un resum de petits però grans escrits que algunes d'aquestes entitats heu redactat pensant com va ser conèixer i treballar amb el Pere, el nostre protagonista d'avui. Bé, avui és un dia que el Pere no voldria pas que fos un dia trist, encara que sigui fred i núvol, sinó un dia per trobar-nos i compartir records i vivències a l'entorn de la seva persona, com era, com treballava pels altres, pel seu poble i pels seus conciutadans. Les entitats socials i les institucions de les que formava part han recordat els aspectes positius i l'exemple que ens ha deixat. Els seus amics del grup Puixant Forever han reviscut els innombrables moments que van viure plegats, sentint el privilegi d'haver compartit el seu temps i molts anys d'amistat sempre amb alegria. La parròquia, de la que en va formar part al llarg de la seva vida, també el recorda, fent d'escolar quan era petit i membre del Consell Parroquial i del Consell Pastoral quan ja era gran. Mai va deixar el seu compromís actiu amb l'Església, deixant un bon exemple de fidelitat.
A la taula d'acció social, dinamitzada per serveis socials, és recordat com una persona sempre positiva, amb esperit d'ajudar, bon coneixedor de les dificultats de les persones vulnerables, sempre disposat, tant si anava al davant, donant empenta i tirant del carro, com al costat, acompanyant i oferint la mà, o bé al darrere, com a impulsor i promotor. Sempre hi serà present. El Pere també és recordat pels companys de Creu Roja, com una persona afable, implicada i compromesa amb el seu poble i la seva gent, compartint l'objectiu de fer arribar l'ajut necessari al màxim de població vulnerable. I a Càritas el tenim ben present com un voluntari entregat i compromès que no va escatimar mai el temps i la dedicació que comporta treballar en un projecte d'amor i compromís vers les persones en situació de pobresa, vulnerabilitat o exclusió social. El bon humor, compartit amb els voluntaris, va fer més fàcil la superació dels reptes i esculls del dia a dia. El grup de l'Assemblea Nacional Catalana el recorden com una persona altruista que mai no tenia un no per ningú. Feia poble amb la seva bonomia i afabilitat, encomanant la força i el desig de que tot anés bé. I la comunitat islàmica de Martorell destaca la seva generositat i que el seu exemple ha de servir d'estímul per avançar, perquè per on el Pere passava i sembrava esperança. I acabarem amb unes paraules d'aquesta comunitat que diuen: et recordarem amb un somriure perquè has viscut una vida plena d'amor i l'amor és el llenguatge universal que traspassa fins i tot les barreres de la mort. I ara, Rosa, et toca a tu llegir unes paraules en nom de les entitats culturals de les quals tu també en vas formar part. Oi, Pere? Quants records ens venen a la ment quan parlem del Pere? Totes les entitats coincidim en això i ens ho ha fet fàcil perquè pensem en una persona única. Tots són bones paraules i sentiments. El somriure se'ns dibuixa a la cara quan pensem en ell, pel seu bon humor, la bona predisposició en qualsevol aspecte de la vida, sincer, honrat. Ara us en faig 5 cèntims en aquest recull de paraules sortides del cor dels seus amics i companys de les entitats culturals, de les quals en va formar part i sempre en un paper destacat. Comprensiu, treballador, amable, assertiu, incansable, una gran persona amb un gran cor. Des dels inicis de la Fundació La Xarxa, en Pere Miró ha donat el rostre més humà a l'organització. Era la part més terrenal amb la qual va créixer una gran família, on el valor més destacable és el voluntariat. Del seu compromís amb Caramelles ens diu l'Anna Gil, entre caputxes i barretines, música, cançons i mones de xocolata gegants, un tou d'anècdotes viscudes i moments divertits per recordar, i aquelles ganes i hores i esforços invertits amb l'objectiu de cada any la tradició no deixés de ser engrescadora, adaptant-la a les necessitats de cada moment i amb la satisfacció de convertir-la en intergeneracional. Moments viscuts amb el Pere que tots guardem per sempre, i moments divertits on el Pere donava el do de pit i tal com ens rememoren des de la companyia Naufragi, l'espectacle musical estrenat al Progrés Burlesca, on el Pere encarnava el rol de Luciano Pavarotti. Va ser una actuació memorable. Des d'aleshores, quan escoltem el Nessun Dorma, la imatge del Pere Miró cobra vida de nou i està present a les nostres ments i als nostres cors. L'Olga Folquer recorda el seu pas pel barri Font de la Mina quan es preparaven les representacions teatrals de la companyia Veïns, perquè el Pere va venir a la companyia per carregar-la d'alegria i entusiasme, de compromís, de responsabilitat i generositat en el treball, de rialles i sobretot d'energia. El cert és que el Pere es va convertir en una de les ànimes del teatre del barri. S'adaptava a qualsevol partener
i per què no dir-ho, l'actor que qualsevol director voldria, l'actor ideal. Els seus companys de la xarxa el tenen molt present. Qui pot anar? Qui pot fer? Qui pot portar? Qui havia de ser? Doncs el Pere va ser sempre l'ànima del grup, conciliador, alegre, empàtic, encoratjador. Aplaudia sempre les iniciatives dels uns i dels altres que portàvem. Ajudava en les seves paraules, un amable somriure, llimar qualsevol esperó, aconsellant, valorant amb l'esperit de servei en tot moment. Sempre va seguir els valors que va prendre l'agrupament Escolta, educació, fe i país, i que mai va deixar de banda en la seva vida, tant en el seu quefer diari com en el servei als més desvalguts, essent un reflex de compromís en totes les entitats on han estat al costat dels molts amics i convilatants, amb alegria, vitalitat i un somriure que et motivava. En Pere mai tenia un no. Sempre recordava que de petit havia fet el paper de 1000 homes. Era una persona propera que sempre aplanava el camí, posant solucions, mai entrebancs. Els pastorets del Foment hem tingut molta sort de que el Pere sempre hi fos. Va ser un referent per totes nosaltres, sempre al peu del canó pel que fes falta. No feia falta que el truquessis, perquè el Pere sempre hi era. Tots hem buscat fotos compartides, buscant en aquelles instantànies que has estat present en les nostres vides i que formes part de nosaltres. La Puri Massa, representant del Foment, et diu que tothom et recorda amb carinyo, tothom et recorda com una bona persona, i jo també, diu la Puri. De tant en tant, quan surto al balcó, encara espero veure't sortint de la parròquia, entrant a missa, parlant amb l'Eulàlia o sortint o entrant del nostre estimat teatre, el teu Foment, el primer aplaudiment que si ha d'escoltar quan es torni a obrir ha de ser per tu, sí o sí per tu. Un aplaudiment que avui és aquí, a la placeta, a la teva placeta, però que desitgem fer ben aviat a dins d'aquesta sala que per sempre et recordarà. Gràcies. Seguim amb un altre tema musical que ens ofereixen la família Miró, Nessun Dorma. Aquest tema l'hem triat perquè el pare sempre, generalment quan estava sol, al cotxe, sempre li agradava escoltar música clàssica i aquesta melodia del Nessun Dorma li agradava molt, especialment, per ell.
Hem sentit paraules d'estimació de les entitats culturals, Hem sentit paraules d'estimació de les entitats socials, però la força del Pere, Rosa, tu d'on creus que sortia la força del Pere? no en tinc cap dubte, la seva força provenia sobretot de la seva família. Maria, sisplau, quan vulguis. Hola, bona tarda. Potser molts em coneixeu, potser n'hi ha que no, sóc la Maria de Cal Palet, encara que visc a Abrera. Sóc la cinquena dels germans. El Pere era el quart. Tenia 14 mesos més que jo. Potser aquesta circumstància va propiciar que de petits anéssim molt junts i fins i tot de grans. Vam fer la comunió el mateix dia i ens havíem fet un fart de jugar en aquesta placeta com la resta de germans i cosins que van néixer a Cal Palet. Juntament amb els pares i els oncles, formàvem una llarga família. Entre tots eren 17. El Pere era el que en deien un nano eixerit. Ja de petit tenia un caràcter molt afable i era molt comediant i divertit. Al mateix temps tenia la capacitat de resoldre els problemes i situacions que podien sorgir. Aquell tarannà el va conservar sempre. De tarifa plana, es definia ell. Els nostres pares ens van deixar un bon exemple d'amor, de generositat, de treball, de fe, però sobretot d'estimació a la família. I el Pere va estimar-nos molt i en tenia de molta de fe en la colla que som. Però es veu que dintre seu hi cabíem tots. Ens ho va demostrar tant davant de qualsevol necessitat com participant i disfrutant de les festes familiars, aportant la seva gran dosi de bon humor i deixant un bon record amb les fotografies que ens feia. Els que l'hem conegut bé sabíem com s'estimava la seva gent, especialment l'Araceli, els fills amb les seves parelles i el net i les netes de qui en parlava sempre amb gran goig. Ens ha tocat viure la Covid i durant el confinament va ser l'únic germà a qui vaig veure presencialment. Cada setmana venia a comprar a casa nostra. A mi m'anava molt bé poder tenir aquest contacte amb algú de la família i per extensió de Martorell. Després va venir la malaltia, un cop molt dur per tothom. Vaig tenir la sort de poder mantenir-hi el contacte malgrat la Covid que ens limitava les visites. Quan es va trobar més bé, venia amb el Pere petit i podíem veure'ns i parlar, cosa que em va fer molt feliç, no només a mi, sinó a tots els de casa. Això fins al dia 6 d'abril, que no va baixar del cotxe. Quan li vaig anar a dir que estava molt contenta d'haver-lo vist i li vaig fer unes carícies a les galtes, em va dir que no tornaria més. El Pere ens ha deixat molt bons records. Dono gràcies a Déu pels anys que hem compartit amb ell. Pere, la teva família de Cal Garrigosa, amb el vi novell que fem a casa i que a tu tant t'agradava, brindem per tu. Descansa en pau. i no deixem la família. És més, l'augmentem, perquè quan pensem en la família Miró, pensem en un conjunt. Un conjunt on els més petits segueixen la manera de fer i la manera de ser. I com no pot ser d'una altra manera, continuen la tradició musical familiar. Tradició musical familiar que veurem ara tot seguit, nois? Que pugin els petits. Mentre es munten, que no estan acostumats a sortir en directe, aquesta cançó la vam fer... Bueno, se'm va acudir a mi, l'únic que vam anat complementant amb els germans, però va ser just poques setmanes abans de que el pare ens deixés i bueno, està inspirada en una cançó d'una pel·lícula
va sortir així de cop i va ser això, justament quan veia que ja no recuperaria, no? I un dia, doncs, tot sol allà a l'escola de música, vaig posar a tocar i va sortir això, els hi vaig proposar amb el Pere i la Mercè i ens van dir, ostres, que xula, la podem cantar tots junts el dia de l'enterrament. I és el que vam fer, però ens semblava doncs, que aquell dia ja és important, va passar, però que havia de quedar en un dia com avui. I què menys que comptar amb la col·laboració dels seus nets, que ell tant estimava i de tant n'estava d'ells. I l'hem assajat aquest matí i escolteu, aviam què us sembla. Esteu a punt? Quan et veig dic què està passant i no deixo de pensar que ens tornarem a trobar. Quan et miro no et reconec i no deixo de pensar que ens tornarem a trobar, ens tornarem a trobar. Recordo quan anàvem junts a treballar i després a dinar, les estones de consells que ens has regalat i l'hores d'exemple constant. Sempre compromès amb el poble i els més necessitats, has dedicat molt de temps a treballar pel demà i a fer somriure els qui érem al costat. No tenies mai un no, que calgui sempre oferies la mà. Quan teníem problemes i te'ls veníem a explicar, deies les paraules que ens feien pensar. Quan t'escolto no sé què em dius, quan precisament ets tu qui m'ha ensenyat a sentir. I quan et parlo ja no m'entens i no deixo de pensar que ens tornarem a trobar, que ens tornarem a trobar. El teu missatge de bon dia sempre era el primer al despertar i quan algú feia anys, una broma i una cançó, la teva manera de felicitar. Darrere de la càmera milers de moments has capturat la història d'una família, d'una feina i amistats. El recordo temps passat per explicar. Sempre amb aquest fer de treballar i de buscar una solució, el teu caràcter decidit, enèrgic i somrient, fer-te que solia ser la millor opció. I ara penso què fer amb aquest buit que ens has deixat. T'enyorarem molt, Més del que pots imaginar. I em desperto i ja no hi ets i no deixo de pensar que ens tornarem a trobar. Miro el cel i et sento amb mi i no deixo de pensar que ens tornarem a trobar, que ens tornarem a trobar. Pere, totes les persones que vam compartir amb tu
al formar part d'alguna entitat, et volem agrair moltíssimes coses. El teu temps, la teva disposició, el teu tarannà, el teu positivisme, el teu altruisme i gran sentit de l'humor. en definitiva, l'haver format part de la nostra vida. Per això ara, Pere, cadascuna de les entitats de les quals vas formar part, et volem mostrar la nostra estima amb una rosa. Preguem ara a totes les persones representants de les entitats aquí present que us aneu acostant a mida que us anem anomenant a recollir la rosa i deixar-la sobre l'escenari. Comencem, doncs. Càritas Interparroquial. Els representants de Càritas Interparroquial. Haurem pogut recollir l'aire al seu pas, recórrer el món i sentir el cel a l'abast. Representants de Teatre El Foment. Sense res més que una guitarra entre les mans i no hem mirat enrere mai. Representants dels serveis socials de l'Ajuntament. Que tot et vagi bé, que trobis tot allò que busques, sigui lleu la direcció i vinguin plens de melodies els nous dies. Representants del CAU. Que tot et vagi bé, que tot et vagi bé. Representants Somnis Grup de Teatre, abans anomenat El Naufragi. Els gratacels de les més grises ciutats i les estrelles sobre el riu, el cor de la casa amb mans. I a poc ens hem fet grans. Hi ha nits que encara ens pesen. Parròquia Consell Parroquial. Que tot et vagi bé, que trobis tot allò que busques, sigui lleu la direcció. Puixant Forever. Els nous dies, que siguis fort, que tot et vagi bé, que tot et vagi bé. Ghana Association. Si plores quan la ciutat dorm, que una vella cançó porti de l'infinit estels que et facin foc per arribar al matí. Rimi i cridar com ho vam fer abans, quan vivíem jugant. Assemblea Nacional Catalana de Martorell. I fer ballar el camí. Mirat enrere mai. Hi ha nits que encara ens pesen. Pastorets de Martorell. Que tot et vagi bé, que trobis tot allò que busques, sigui lleu la direcció. Creu Roja, Baix Llobregat Nord. Comunitat Islàmica.
Companyia Veïns del barri Font de la Mina. Si viatges pel vell nord glaçat, on el vent bat al cel, Església Evangèlica. donen records a una noia d'allà. Ja fa temps que l'havia estimada, si és quan hi ha tempestes de neu, quan el riu gela i l'estiu se'n va. Mira'm si tens jersei prou... Caramelles Martorell. Que l'abrigui dels crits que fa el vent. Mira'm si els seus cabells són tan llargs. Fundació Xarxa d'Espectacle Infantil i Juvenil de Catalunya. Sobre els pits. Mira'm si els seus cabells són tan llargs. Si els du com sempre els he recordat. Associació Xarxa d'Espectacle Infantil i Juvenil de Martorell. No sé si encara em guarda un record. No té. Jo per ella he pregat molt sovint. I amb la Fundació Xarxa acabem d'anomenar 17 entitats a les quals el Pere Miró va formar part de les nostres vides. La meva claror. Ves si viatges pel vell nord glaçat, on el vent bat al cel fronterer. Dóna'm records a una noia d'allà. Ja fa temps que l'havia estimada. I ara agrairíem al senyor Xavier Fonollosa que pugés a l'escenari, qui com a alcalde de Martorell també dedicarà unes paraules de reconeixement al nostre estimat Pere. Bé, bona tarda a tothom. Mentre estava veient aquest fantàstic acte de reconeixement al Pere que heu fet entre les entitats, les tantes entitats, com deia ara la Olga, en les quals ell havia participat i també la família, jo el primer que pensava és el Pere està encantat. El Pere està encantat de veure com tanta i tanta gent s'ha volcat en fer un acte de reconeixement a tota la seva vida i a més doncs, veure els seus fills amb els seus nets tocant junts. Jo crec que us està veient i està encantat i molt cofoi. El Pere ho ha dit tots, és una persona, i ho deia la Maria, i la seva germana, no? I m'ha recordat molt quan deia era divertit i comediant, però alhora també era compromès amb el seu poble i en el seu país. Va fer tant de bé, va ajudar a tanta gent, va participar en tantes entitats i sempre intentant ajudar amb aquell que més ho necessitava. També ho deia la Rosa, no tenia mai un no per ningú. Sempre, al final, qui ho farà? Qui ho farà? El Pere. I jo crec que això, el que ell va anar sembrant, és el que avui, aquí, en aquest lloc, on ell, a més, doncs hi va passar tota la seva vida i on totes les coses importants van passar al voltant d'aquesta plaça, al Teatre del Foment, al Cau, a l'església, a casa seva. Jo crec que avui ell està encantat de veure'ns a tots. Mireu, una persona es mesura en funció d'aquella gent que l'estima. I jo crec que avui el Pere veu que hi ha moltíssima gent que l'estima, perquè el Pere era d'aquelles persones que es feien estimar. Per tant, Pere, allà on siguis,
En nom propi, però també en nom de Martorell, moltíssimes, moltíssimes gràcies. Ara convidem a totes les persones de l'organització d'aquest acte de reconeixement al Pere que pugin, sisplau, a l'escenari. Andreu Domènech, Montse Fusalva, Juanita Ponce, Assumpta Clopes, Joan Laborda, Maria Jorba i Pilar Cortadella. Aneu pujant, sisplau. Bé, bona tarda. Dues cosetes només. Crec que el Pere, una de les coses que ens va demostrar és que els dies eren molt llargs i donaven per molt. Donaven per estimar, per treballar, per divertir-se, per ajudar els altres i per col·laborar. Aquesta és una petjada que ens ha deixat a tots i que esperem continuar. I l'altra cosa que ens va ensenyar és que sempre s'han de fer les coses sense esperar res a canvi. Això és el que va fer ell sempre i per això nosaltres, impulsats per les entitats on ell estava representat, hem volgut organitzar aquest acte per dir-li gràcies. Gràcies per tot el que has fet. I ara li donarem a l'Araceli el recull de totes les paraules que han sortit del cor de la gent que l'estimava. La família Miró Mayor, us volem agrair de tot cor la vostra presència a aquest acte de reconeixement al Pere. Per nosaltres està sent molt emotiu i una manera de sentir-vos a prop, notant el vostre escalf en aquests moments de dol. Us ho agraïm molt. El Pere, des d'allà on estigui, deu estar molt content de veure els amics, la família, els companys de les entitats i els coneguts reunits per fer memòria de la seva tasca social i cultural a Martorell. Ell no tenia mai un no per ningú i la seva energia positiva impregnava per allà on passava. Moltes, moltes gràcies als qui heu ideat i fet possible aquest acte. Heu aconseguit que la presència del Pere es fes viva entre nosaltres. Les seves petjades ens acompanyen sempre i ens ajudaran a trobar l'alegria de viure i la força d'ajudar els altres sense esperar res a canvi.
També volem agrair a l'Ajuntament de Martorell la seva col·laboració pel desenvolupament d'aquest acte. En Francesc Querol per aquest mural tan significatiu de Gràcies Pere. A les 17 entitats que hi heu volgut participar: Càritas, el Foment, Serveis Socials, el CAU, Teatre Naufragi, Consell Parroquial, Puixant Forever, GAN Association, l'ANC, els Pastorets, Creu Roja, Comunitat Islàmica, Teatre Font de la Mina, Església Evangèlica, Caramelles, Fundació Xarxa i la Xarxa de Martorell. A tots vosaltres i a tots i cada un dels membres que en formeu part, moltes gràcies. Agrair de manera molt especial també als familiars i amics que heu vingut, alguns de lluny, per compartir aquesta estona de record del Pere. Si ell hagués de dir unes paraules, segur que en diria alguna broma. Però què hi feu tots aquí? Que no teniu feina? I després de fer-nos riure, segur que mostraria el més profund agraïment per haver muntat aquest acte tan meravellós i proper. Una abraçada molt forta a tots i que el Pere sempre ens acompanyi. No s'ha acabat encara. Queda el contrapunt final. Ja dèieu que ho hem fet al revés. M'he avançat. Tota la tarda, què vol dir aquesta frase, la Rosa? Que no s'ha acabat encara, perquè el Pere no s'acabava mai, oi, Rosa? I tant que no. Vale. I és que el Pere estava molt vinculat amb aquesta plaça. Una plaça que era la seva, perquè hi feia vida, traspassant-la, seient-hi, xerrant amb uns i els altres, entrant a la parròquia, obrint l'església, anant a veure l'Eulàlia de la llibreria, sortint del Foment i al final del dia tornant cap a Cal Palet, la seva casa familiar. Ara ja no veiem el Pere, però no volem ni oblidar el seu pas per les nostres vides, ni tampoc per la placeta. Per això, una manera de no oblidar-lo i de deixar constància de la seva estimació cap a ell és col·locant una placa commemorativa a la façana del Foment i que dintre d'uns instants descobrirem. Abans, però, els fills del Pere interpretaran una última peça que cantarem tots plegats, oi que sí? Aquesta vegada sí. Podreu seguir la lletra de la cançó al díptic, tal i com ja hem mencionat al començament de l'acte. Busquem-lo, busquem-lo. Un cop acabi la cançó ens dirigirem tots junts cap a la façana del Foment i serà aleshores quan es descobrirà la placa en reconeixement al Pere. Doncs ara busquem el díptic i a punt. Doncs aquesta cançó ens agrada molt perquè el pare sempre quan ens despertava, els dematins, ens la cantava i ens dona molta força a aquest esperit positiu, que passi el que passi, doncs endavant i bon dia a tots. Il·lumina descarat l'espectacle de la gent.
l'espectacle de la gent. Nens xisclant i molt pixum de gat, veïnes que un cop has passat et critiquen. Gent llançant la brossa d'amagat i un retratat que amb ulls miletes et mira i diu bon dia. Ningú ho ha demanat, però fa bon dia. Damunt dels caps un sol ben insolent il·lumina descarat tot l'espectacle de la gent. Bon dia, ningú ho ha demanat, però fa bon dia. Damunt dels caps un sol ben insolent il·lumina descarat tot l'espectacle de la gent. Bon dia. Gràcies. Ara sí, podem aixecar-nos i anar avançant cap a la façana del Foment. Abans, però, simplement dir-vos que podreu escoltar un resum d'aquest acte per Ràdio Martorell. I la web de martorelldigital.cat. Quan et veig dic què està passant i no deixo de pensar que ens tornarem a trobar. Quan et miro no et reconec i no deixo de pensar que ens tornarem a trobar, ens tornarem a trobar. Recordo quan anàvem junts a treballar i després a dinar, les estones de consells que ens has regalat i l'hores d'exemple constant. Sempre compromès amb el poble i els més necessitats, has dedicat molt de temps a treballar pel demà i a fer somriure els qui érem al costat. No tenies mai un no, que calgui sempre oferies la mà. Quan teníem problemes i te'ls veníem a explicar, deies les paraules que ens feien pensar. Quan t'escolto no sé què em dius, quan precisament ets tu qui m'ha ensenyat a sentir. I quan et parlo ja no m'entens i no deixo de pensar que ens tornarem a trobar, que ens tornarem a